Avui s'ha donat el tret de sortida a la presentació pública del projecte Virding Ter, que és una iniciativa de l'Ajuntament de Manlleu, l'OPE, el Museu del Ter, amb els ajuntaments de Masies de Voltregà, Masies de Roda, Roda de Ter, el Centre d'Estudis dels Rius Mediterranis. És una iniciativa que ens fa molt contents poder-hi participar perquè avui l'hem donat a conèixer a tots els municipis consorciats del Ter, a les seves àrees de promoció econòmica, als diferents sectors empresarials i d'entitats del territori i suposa poder començar a treballar tots plegats en aquest projecte que és el d'observació d'ocells, el de donar a conèixer el nostre patrimoni natural d'una manera respectuosa i sostenible i poder treballar amb tot el teixit, tant associatiu com empresarial, com també des del món local, en una direcció que ens permeti treballar la promoció econòmica en base a la sostenibilitat i aquest territori nostre que és el riu Ter.